Finalment s'ha fet oficial el que tots els aficionats del Freiquim Balomano Granollers temien. El central de la Garriga, Pol Valera, ha estat confirmat com a nou jugador del Futbol Club Barcelona des d'aquesta mateixa setmana. L'internacional espanyol i ara ja exjugador del Freiquim Balomano Granollers ha signat amb els Blaugrana fins al 2026 i podria debutar aquest mateix divendres en el derbi entre Granollers i Barça al Palau d'Esports de Granollers. Valera, de 24 anys, posa així punt i final a tota una vida al Club Balomano Granollers, on entraria amb només 11 anys, a l'equip infantil de primer any, i on arribaria a convertir-se en un dels jugadors estrella del primer equip. El jugador de la Garriga va debutar amb el primer equip la temporada 2017-2018, amb només 18 anys, i marxa al Barça convertit en tot un referent, tant pels seus companys com per la resta de la base del club. Valera estava registrant aquesta temporada números d'escàndol, 118 gols en 21 partits, 79 gols en 15 partits a la Sobal i 39 en 6 partits a EHF, tot i que el seu rendiment anava molt més enllà de la faceta golejadora. Marxa la màgia, les passades impossibles i una visió del joc privilegiada que l'han portat a signar el contracte més important de la seva vida en el millor equip del món. Els Blaugrana han fet efectiva aquesta setmana la clàusula de rescisió del garriguenc, xifrada en 50.000 euros. La seva marxa deixa un buit difícil de cobrir, però que el club ha intentat pal·liar amb la cessió d'una jove promesa del Barça Atlètic. Bruno Reguard, central de 19 anys format a la Pedrera Blaugrana, fa el camí invers al de Pol Valera i vindrà cedit al Freiquim Balomano Granollers pel que queda de temporada i la propera. Reguard, que ja ha entrat en alguna convocatòria del primer equip d'Ortega, va ser campió d'Europa Júnior amb Espanya aquest passat estiu i ja apareix inscrit a la pàgina web de la Sobal com a nou jugador dels granollerins. Divendres, a partir de les 8, tant Pol Valera com Bruno Reguard viuran una situació estranya, defensant la samarreta de l'etern rival en un derbi que entra en la història dels enfrontaments entre Granollers i Barça.